Eren les 7 de la tarda i els baixos de l'Ajuntament ja eren plens de ploraners i ploraneres que vetllaven el fèretre del rei Dimoni. La notícia de la seva mort, que va trasbalsar-los de dalt a baix, es va escampar ràpidament per la ciutat, fet que va omplir molt la plaça de Sant Pere a l'hora de la sortida de la processó del comiat. Mossèn Torrevedella obria la comitiva, mentre la jove banda de l'Escola Municipal de Música de Berga interpretava la marxa fúnebre que tocaven els alumnes més jovenets del centre. Darrere el taüt, totes les ploraneres que no van deixar de cridar, plorar i, en alguns casos, arrencar rialles entre el públic. Tancava la comitiva la gusolana vestida de negre en senyal de dol. La processó d'ahir es va allargar fins a la plaça de les Fonts i es va dirigir a la plaça del Forn, on ja els esperava un bon gruix de persones. Tot seguit, el notari de Madrona va procedir a llegir les últimes voluntats que el rei Dimoni va deixar abans de morir. Vosaltres ja en sabíeu de fer un carnaval d'espant. Mireu el carrer Major, tan buit és horripilant. Mentre baixen la persiana, ha deixat l'aparador que astuts han aprofitat els partits de la pudor. Fins a 4 formacions omplint el carrer Capdal. No és estrany que Berga Suma vulgui un centre comercial. Una traca va procedir a encendre el taüt, que va cremar ràpidament. Per acabar, i abans de marxar cap a casa, la penya boletaire va repartir uns 40 quilos de sardines, que va repartir a tothom, amb pa i all i julivert o amb un tàper de plàstic per endur a casa. El regidor de Festes de Berga, Andreu Comas, valorava ahir a la tarda molt positivament el desenvolupament general de tota la festa, tot i que calen alguns canvis de cara a l'any vinent.